Ah, sí, era pagari, ganyaven argent, Ganyaven a Moiano 5.000 per parell, cada juny. 5.000 francs? De més, perquè eren a forfí. Mentre li tiraven, me han de Josep ganyaven argent. Aquí, en ell ganyaven argent. E bé, ell era sí. S'apellava Josep. Ora vivia aquí. Ell aveva 60 anys. Pas tot a fer, 57, 58 anys. Jo era jove, avevo 21, 22 anys. Sovint avevo treballat amb el papà. Treballaven amb ell i tot el món diu per què treballen tots i dos. I no s'entendim. Aquí ganyaven argent. Quan vengué de l'armado, passaven 9-10 anys, sabien per l'argent que ganyaven. I anaven 3 cops per setmana, de que 4. Me ganyaven argent, no sabien de brullar. A Pelles a l'explotació, a la Jasso aquí, era... que s'apellava, ja la diré tu, me venderàs bé. Nos havíeu dit, havien començat a tirar tot les funze, tot l'hivern, i treballaven tot l'hivern. Cada juny anaven. Feia bu, menys gelades, a veure, veien que era un bon equip. A pell prengué parells per tirar aigua, per tratos encara. Donava 2.500 francs per parell. I nosaltres érem bon que diria anar, no diem, jo vos dono 100.000 francs i 6 hores de treball. És obvi que el que fa són veïtures. I ja n'haguem pas a 20 hores de treball. No hi donava voler duplicar els altres i fer 6 hores. L'últim, s'apellava, l'opero de l'estar de fins a qui te guarda. Bulbes. Era d'Alsace. Era una societat d'Alsace i treballaven 5 o 6 anys, feien rutes i tot, ara hi ha rutes per tot, el camió mou per tot.